creiem que és molt important avui en dia, això ens ho permet la intel·ligència artificial, i poder saber com estan els contenidors, si estan plens o estan buits. No és el mateix, imaginem una zona de platja, la Mora, Ferran, Llevant, a l'estiu que a l'hivern. Per tant, potser a l'estiu amb una vegada ja n'hi ha prou, i potser a l'estiu ha de passar tres vegades, els sensors ens ho diran.